Bon dia, el meu nom és Mònica Balaguer Rodríguez i vaig a segon d'ESO B. L'any passat vaig ser delegada i em va agradar molt l'experiència d'ajudar la meva classe. I aquest any he pensat que em podria presentar al Consell Escolar per ajudar tot l'institut. Espero que em voteu. Gràcies. Hola, em dic Carmen Mayor i soc delegada de tercer B d'ESO. Em presento com a candidata perquè crec que puc fer bé algunes decisions i vull ajudar en el màxim possible. Hola, soc Pavel Miller, em presento com a candidat per al Consell Escolar i us garanteixo les meves excursions i tot el que estigui a les meves mans per a que aquest institut sigui millor. Hola, soc Alexandra Balsant Mijaela, de tercer ESO C, i em presento al Consell Escolar perquè vull complaure els vostres desitjos i resoldre els nostres problemes, perquè jo faig part de vosaltres. Espero que em voteu perquè l'únic propòsit que tinc és ajudar-vos. Gràcies.